Seguim a l'Ebre al dia d'este dilluns 18 de novembre. Ho fem ara amb l'espai de l'entrevista. Este passat divendres es va presentar a Xerta la nova recerca de l'investigador i historiador local Joan Baptista Beltrán Reverter, que ha recopilat la història dels 14 xertolins que van ser deportats a camps de concentració nazi. Ho relata el llibre Viatge a l'infern nazi, els deportats de Xerta. Per a parlar-ne, ens acompanya al programa el mateix Joan Baptista Beltrán. Benvingut, gràcies per estar al programa. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Nou llibre, 14 històries més d'ebrencs deportats a camps de concentració nazi. Després d'anys d'investigació, suposo que cada història que aconsegueixes traure a la llum deu ser una satisfacció més, no? Home, i tant. La veritat és que quan tu t'impliques en tot aquest tema de recerca, a més, en històries que sovint són molt dures, doncs cada vegada que arribes a trobar documentació o informació sobre un deportat concret, i si més, si aconseguissis, a més, conèixer la família que viu encara avui en dia, que no tots ho tenen, la veritat és que t'omple i satisfacció, per suposat, sí, sí. Ara has aconseguit treure la llum, ho han dit, la història de 14 deportats de Xerta, que expliques que és la segona població, no, després de Tortosa, que compten més deportats als camps de concentració. Sí, és així. Mira, jo estic estudiant actualment 203 deportats de les Terres de l'Ebre. Això és molta gent, però molta. És una barbaritat de gent que en un territori com les Terres de l'Ebre, les quatre comarques, hi ha tants de persones que van passar pels camps de concentració nazis. Doncs bé, la població que té més deportats, número de deportats, és Tortosa, que jo actualment estic estudiant el de Tortosa, en són una quarantena, i després hi ha Xerta, en 14, després segueixen altres pobles, Ulldecona, també, Amposta, Prat de Comte, un poble molt minut que en té 8, la Serra d'Almos, que també, déu-n'hi-do, també en uns 10, crec que en té, un poble també minutet, com Serra d'Almos, en té 10, i la veritat és que sí, molts de deportats. Crida l'atenció que un poble minut, o pobles minuts, ara mos explicaves, que com diguen, no?, amb tants de deportats. Bé, molts... La veritat és que, pel cas de Xerta, molts van marxar també fugint de la repressió franquista. És evident que molts políticament estaven adscrits a partits republicans, però també hi van haver famílies que van marxar potser per la temor, per la por que poguessin patir també. A Xerta és un cas que va marxar bé l'arribada de l'any 37, molta gent marxa a l'àrea metropolitana, al voltant de l'àrea metropolitana, perquè la vida allí, potser el treball estarà més bo, i després, com la situació bèl·lica també de la guerra, els empeny una mica ja a marxar en busca de l'exili francès. Però sí que la veritat és que en el cas de Xerta van marxar famílies senceres. Hi ha tres famílies concretes, concretament hi ha tres famílies emparentades entre elles, familiarment, que van marxar de Xerta molt aviat, molt aviat. Com arribes a conèixer la història d'estos set xertolins? Què és el que et fa estirar del fil? Bé, tu vas, com t'he dit abans, jo estic recitant la història dels 203 deportats. A partir d'aquí, tu ja entres a conèixer altra gent, altres estudiosos, comences ja a investigar arxius internacionals, com per exemple el de Bad Arolsen d'Alemanya, és el centre d'interpretació, el centre d'investigació més important que hi ha sobre la deportació als camps de concentració nazis. Allí hi ha milions, milers, milions quasi de documents, i després tens altres arxius importants que hi ha a França, l'arxiu del Ministeri de Defensa a la població de la ciutat de Caen, que també té molts dossiers sobre els republicans espanyols al camp de concentració, i després, com no, tens també aquí a Catalunya, tinguem el Banc de la Memòria Democràtica, del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya, i després la biografia, la bibliografia que s'ha escrit sobre ells, per exemple, un llibre de referència, i que jo sempre lo nombro, és Els catalans als camps nazis, de Montserrat Roig. És un llibre, i després també està el Benito Bermejo, que també va fer una bona relació dels catalans, dels catalans, dels espanyols, que van estar als camps de concentració. I a partir d'aquí ja vas estirant els fils de cada un dels que t'interessa. És fàcil resseguir la història, una vegada tens un nom?
a partir de tots aquests arxius... No, és que tindré molta paciència, perquè no sempre anirien tan de pressa com tu voldries. Jo, per exemple, estic esperant uns documents de França i ja fa 8 mesos que no me'ls han enviat. I bé, doncs tens que tindre molta paciència, però sempre ha d'arribar a alguna cosa. Després és també anar a buscar informació, per exemple, a l'arxiu de la memòria històrica de Salamanca, no? O a l'arxiu militar de Guadalajara o d'Àvila, per saber coses de per què hi ha republicans, com han dit, que perteneixien a l'exèrcit popular i van marxar, evidentment, formant part de l'exèrcit republicà, no? A l'exili. Llavors, si busques documentació concreta d'aquestes persones que sí que van formar part de l'exèrcit, tens que anar als arxius d'aquí d'Espanya, com el de la Guadalajara o el d'Àvila, no? El llibre se va presentar el passat divendres a Xerta. Com ho ha rebut el poble? Segurament molts no coneixien la història d'alguns dels seus veïns. Jo la veritat és que tinc que dir, aquí aprofito també per remarcar, per tornar a dir-ho, que estic molt content, molt satisfet de la implicació de la gent del poble i sobretot de les famílies. Jo tinc que agrair molt, al mateix moment que ja em començo a treballar en això, quan a mi tinc que dir també, que ja aprofito també per dir-ho, que en certa manera això, qui té la culpa també d'això, en part, és la Ruth Avinyó, exregidora, aleshores era regidora de Cultura de l'Ajuntament de Xerta i neta d'un deportat, de Josep Avinyó Sabater, que per cert era un dels que va sortir en vida, que va ser ella la que em va dir, escolta, Joan, per què no fas això, no? I sí, la veritat, i a partir de llavors jo sempre he tingut, inclús hi ha gent que m'ha obert les portes de casa i m'ha donat informació, inclús hi ha gent que guarda documentació, cartes manuscrites, i la veritat és que jo estic molt content. Jo l'altre dia us ho dia, aquest llibre l'he escrit jo, però aquest llibre és de tots, és de tot, de tots els familiars, de totes les persones que s'han implicat, i com no, també agrair molt a l'Ajuntament de la Xerta i al seu alcalde, a Roger Avinyó, perquè des del primer dia me van obrir la porta també de l'Ajuntament i del seu arxiu, aquí tens, no? I bé, jo penso que és un llibre que està... Bé, ells ja m'ho veien el divendres, no dissabte, no? El divendres, quan va fer la presentació, que està molt content també de veure's plasmats en un llibre les històries personals dels familiars. El títol del llibre segurament relata el que van viure molts d'estos deportats, este viatge a l'infern. És que no deixava de ser un viatge a qualsevol... Era un viatge a l'infern, a l'infern nazi era així, vull dir, la deportació és... Els camps de concentració nazis era la mort pel treball, era el treball forçós fins que el teu cos suportava tota aquella vida inhumana, no? I quan no servies per treballar, doncs ja sabies el que hi havia. I per tant, això sí que era l'infern. La mateixa Neus Català, la gran referent de la lluita de la dona contra el feixisme i el nazisme, ja ho deia, és que això és l'infern de l'infern, ella deia, no? Quan va estar a Ravensbrück, no? I, per tant, este, el títol, d'alguna manera, el que vol dir és que un viatge que comença al moment que s'exilien a França, al moment que passen la frontera hispano-francesa, a finals de gener, a l'última setmana de gener de l'any 1939, i fins que acaben, arribant en un tren de bestiar, arribant en un tren de bestiar fins a Mauthausen, i de fet, dels 14 deportats, 13 van passar per Mauthausen, 13 van anar a Mauthausen. Només un va estar a Dachau, un altre camp de concentració, que per cert és el primer camp de concentració que va crear el Tercer Reich, el de Dachau. Explica'm una mica més del que has arribat a saber d'aquests 14 deportats. Molts van estar a Mauthausen, 13 dels 14, m'ho comentaves. No sé si tots o només alguns van poder tornar a casa o són supervivents. Només van tornar-ne 3. Els altres 11 van morir, tots a Gusen. Gusen és un subcamp, un annex del camp central de Mauthausen. A Gusen, conegut entre els presoners com escorxador, és on la majoria van morir.
qui no servia per a treballar amb Mauthausen, qui estava malalt, qui tenia una edat molt avançada i ja no podia ja carregar les pedres, la famosa pedra de Wiener Graben de Mauthausen, aquells eren enviats a Gusen. I a Gusen la vida se calculava entre 3 a 6 mesos. A més, no podia subsistir perquè, a més, el tipus de mitja... És que, bueno, pràcticament no es donaven res. Però dels 13 moren a Gusen, i després un mor, i tres surten, 11 moren a Gusen, i 3 surten lliures. Un en un camp d'Evense, després també surt, bueno, que per cert va ser un home que va suportar molt, el Joaquim Boli, com li diuen, Bonavila, l'home este, i va suportar tota la... I després un de Xerta, un fill, el Josep Emilio Sabater, que també va sortir en vida, i un altre que també va sortir en vida, que ara no recordo el nom, però també n'hi ha 3 només. Al llibre trobarem la història d'aquests 14 deportats. No sé si també podem trobar, abans us parlaves de cartes personals, documents que segurament has pogut trobar al llarg d'aquesta recerca, és a dir, què trobarem al llibre? Sí, principalment el llibre està dividit o format en 3 parts. La primera part és un context històric de la situació de la societat txertolina de primer de segle fins a l'inici de la Guerra Civil. I després l'altre és donar a conèixer la majoria dels camps de concentració per on van estar els txertolins. L'univers concentracionari del Tercer Reich era molt ampli, hi havia molts de camps, molts de subcamps, molts de camps annexos, molts. Però clar, aquí només podia parlar dels camps que havien estat els txertolins. En aquest camp, com havíem dit abans, Mauthausen, en els seus subcamps d'Evense i Gusen, i també el de Dachau. I la tercera part, la més important, per supost, és escriure la biografia de deportada de cada un, de tots i cada un dels txertolins que van passar per aquests camps. Este és el teu últim treball, portes molts anys, d'investigació dels deportats ebrencs, m'ho recordaves al principi. Crec que tot comença amb la recopilació de la història de deportats canareus i, a més, te topes en un cas que, personalment, és el que et toca la membrana. Ho he llegit. Això t'ho he llegit? No he escrit mai això encara. Això és un deure que tinc, i ho tinc que fer. Ho tinc que fer perquè és un deure amb ma mare. Ma mare a casa no havíem parlat mai. De fet, jo no sabia res de tot això, però va haver una vegada, un dia, l'any 2005 o 2007, que vaig voler fer un treball sobre els deportats d'Alcanar, 5 deportats. Però hi havia un que no apareixia per enlloc, ni inclús a la Banda de la Memòria Democràtica tampoc sortia com d'Alcanar. Ara ja surt, ara ja surt. Però va haver una persona que em va dir, ei, vés a parlar amb la Paquita, una persona que coneixem de tota la vida, que vivia molt prop de casa nostra, molt propet, que va tindre un familiar en un camp de concentració. Vaig anar a la Paquita, vaig dir, Paquita, que, mira, estic, van dir que tu tens... Sí, era el tio, era el germà de ma mare, o sigui, m'anava, no? I què em podries deixar una fotografia, si la tens? Sí, sí, sí. I em va baixar la fotografia i em va baixar una targeta postal del camp de Neuengamme, és un altre dels camps que hi ha. I bé, li vaig escanejar-lo i vaig tornar. Vaig fer el treball, el vaig presentar al Canà, a la biblioteca del Canà, hi havia, per cert, molta gent, però 3 dies abans de la presentació del treball, la Paquita, que vivíem molt propet, i em va trobar, em diu, Joan, et tinc que dir una cosa que l'altre dia feia 20 dies ja, no em vaig atrevir a dir el teu. Dic, doncs t'ho diràs, Paquita. Diu, és que José era el nòvio de ta mare. Allò em va sacsejar, allò em va sacsejar. Vaig plorar, vaig anar al cementari a parlar amb ma mare, feia 5 anys que ma mare havia faltat. I bé, a partir d'aquell dia, davant del nicho de ma mare, vaig dir que no volia que les famílies s'interessin de la manera mateixa que m'havien d'anar a dir. Jo no vaig... Vaig fer-me la pel·lícula, ma mare va néixer el 1920, José Gras Barrera, que va morir en un camp, a més va morir d'una manera també molt bèstia, se portaven 5 anys, José l'any 36 lo van llistar perquè tenia 21 anys, estava en edat militar, ma mare tenia, l'any 36, tenia 16 anys, 16 anys. Si eren nòvios, fixa't tu, ma mare tenia 16 anys.
I fins que no se'n va enterar que el seu nòvio havia mort, l'any 45, ell va morir l'1 de maig de 1945, al subcamp de Bovelin, la mare havia passat 9 anys esperant el seu nòvio. No ho va explicar mai. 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 Sí que és veritat que em va dir una vegada una persona del carrer que quan jo vaig néixer, quan li vam posar el xiquet damunt dels seus vasos, se va posar a plorar, perquè deia que si havia d'anar a la Mili. Mira si estava marcada, mira si estava marcada. I bé, això sí, això va ser, vaig prometre a la mare que jo me preocuparia sempre pels deportats. I gràcies a la teva investigació, molts deportats no ara tenen el seu lloc a la memòria, a la nostra història, tenen el lloc que es correspon. Per exemple, el de l'única dona ebrenca que va ser deportada, en aquest cas es tracta de la galerenca Maria Cinta Rodríguez, també ha recuperat la seva història. Sí, és veritat, és l'única dona... Única no és, ja t'explicaré per què. Des del dissabte, que ho vaig fer públic a una jornada de memòria que s'ha fet a la Sénia, i que jo vaig estar present, vaig fer una xerrada sobre la dona republicana a la resistència francesa, doncs bé, a més de la Cinta Rodríguez, de la Galera, hi ha dues dones més ebrenques. Una de la Sénia, la Carmen Subirats, i una de Tortosa, que no s'havia parlat mai. I aprofito aquí, ja ho vaig dir l'altre dia a la Sénia, i aprofito aquí també per si un o altre em pot donar llum, em pot donar facilitat d'informació, li diuen Amparo Martín Hierro. I era la dona d'Emilio Romeu Subirats. Aquesta parella van marxar a l'exili i es van posar a viure a Narbona. Els dos van formar part de la resistència francesa. A ell la van agafar, la Gestapo la va agafar, la va fer presoner i la va enviar a Mauthausen. I de Mauthausen va fer cap a Gusen i va morir a Gusen. A més, d'una manera també molt brutal. La van ofegar allò que es deia de la banyera. I ja tenim dues dones més a les Terres de l'Ebre. Perquè suposo que estirant d'un fil en surten altres, no? I arriben altres històries que no coneixies. La de l'Amparo Martín m'agradaria que sorties algú de Tortosa i que em digui, ostres, sabem qui era aquesta dona, no? Perquè, pel que he pogut saber, tenien un fill que el van deixar aquí a Tortosa. Quan ells van marxar a l'exili, el fill se va quedar aquí en un tio. Posa un tio, no tinc nom, no tinc cap nom. Per tant, això cal destirar el fil, com molt bé tu dius, cal destirar el fil perquè és molt interessant. A més, aquesta dona, segons tinc entès, treballava a una casa benestant d'una persona que eren seguidors de Petain, del mariscal Petain, que era el que governava el govern col·laboracionista de Vichy. Per tant, ell, aprofitant que allí no anaven a aquella casa, si eren petainistes, no anaven a buscar ningú, aprofitant això, ella passava la propaganda que li facilitaven uns altres, li passava la resistència. Vull dir que tenia un paper d'informació, sí, sí, molt bé. Doncs ens farem ressaltar d'esta crida, si algú coneix informació sobre Amparo Hierro, no, Martín Hierro. Martín Hierro, i l'home li diuen a Emilio Romeu Subirats. En aquest cas, dues dones més que també van ser deportades. Un dels projectes que també tens entre mans és l'estudi que t'ha encarregat l'Ajuntament de Tortosa per determinar quin va ser l'últim domicili dels 36 tortosins que per ara se sap que van ser deportats. No, n'hi ha 36, en són més. Som uns 40, entre nascuts a Tortosa. Aquesta informació la tenim del gener i... Doncs no, ja és més. I nascuts a Tortosa, com deia, i uns altres que van vindre aquí i treballaven aquí, vivien aquí, però no eren nascuts aquí, n'hi ha algun d'Andalusia, n'hi ha algun, n'he tingut del País Valencià, sí, uns 40, uns 40. I en això estic treballant i potser serà el primer que ja apareixerà també. Suposo que per a tu fer memòria és fer justícia, no?, a tots els que t'aportes. És necessària, és necessària això. És necessària fer memòria. Tenim que recuperar la memòria d'aquesta gent. La desmemòria ens pot fer molt de mal, i més en els temps actuals. I jo penso que recuperar la memòria d'aquestes persones no fa cap mal a ningú. No, recuperar la memòria d'aquestes persones és tornar-los a la dignitat. Aquestes persones, quan van entrar als camps de concentració, ja no els diuen ni Emilio, ni José, ni Pepito, ni Ramon, ni res. Era un número. I a més un número que es tenia que dependre en alemany. En alemany. I si tu el sabies, corries perill que et fotessin ben fotut.
I per tant, tota aquesta inhumanitat, tota aquesta, ostres, barbària, escolta, és normal, quin mal faig jo de recuperar la història del nòvio de ma mare? Quin mal, que era republicà, que era soldat, i per això la mare se va passar 9 anys de la seva vida sense joventut? I què és, que no és noble el que estic fent per ma mare, per la memòria de ma mare, o per la memòria d'altres deportats? Escolta, penso que és un deure. És que jo soc, actualment jo soc delegat a Catalunya de l'àmbit del Domingo Engane, i em vaig posar aquí dins per recuperar la memòria de tota aquesta gent. I tant, és que i tant, més faltaria. I en això estic, i en això estaré, fins que la meva salut ho aguanti. Te seguirem. Home, per suport, gràcies. Enhorabona per este treball, Viatge a l'Infernasi i els deportats de Xerta, i per tota la tasca d'investigació que estàs fent. Al llarg de l'entrevista ens han sortit ja diferents noms que estàs resseguint, recuperant noms, recuperant història i fent justícia al final, no? Joan Batista Beltre, moltíssimes gràcies per estar al programa. Gràcies per invitar-me, perquè també és necessari la vostra labor en aquest sentit. Gràcies, molt agraït. Bé, doncs, posem el punt final a l'entrevista, fem ara una pausa i tornem tot seguit al programa amb la tertúlia. Fins ara.